Jo voldria agrair tota la gent que han vingut aquí per commemorar la memòria del molt honorable president Lluís Companys. I també vull recordar que en aquell dia tenim atacs sobre la llengua, sobre la cultura, que sigui al sud com al nord. S'atura pas la... s'acaba pas la repressió. Tenim tancament de colls, tenim canvi de nom de ciutat, tenim un munt de coses que se passen. Hi ha també el bloqueig de la CUMP del convent de la Santa Clara per cap a la Bressol. I volia dir com ahir tenim de lluitar demà, tenim de lluitar avui i serem aquí per lluitar i serem tots.